Quin rotllo. Ja veus, era tan guai. Va, no serà per a tant, que ja m'espera ahir, eh? Com es nota que no el coneixes? No tens ni idea. Ties, no vos ho aneu a creure, que sí estarà l'any que ve. En sèrio? Que sí, que me ho acaba de dir Emili. Tachan! Ostres, i això? Que xulo! Que l'any passat van treure els del primer i els del tercer, però enguany els de segon i els de quart, i el centre ja els ha demanat. Mola! Encara més, m'ha dit que també estan per abat, així que tenim andana per allà. Vinga, va, que ja és l'hora. Anem i ho diguem a la gent. Queda-te'l i mostra-li a la teva professora. Va flipar. Emili! Vaig. Tindrem més música. I xocs en grup. I activitat digital. I més pronoms. Som alumnes de Valencià d'Emili I ens encanta! Jo de Glòria, Alies Malilla. Jo de Francesc, al Serra de Mariola. Jo de Pepi, al Joan Fuster de Sueca. Jo de Sònia, alias Rascanya. Suma't a la revolució a les aules. Obri via. El valencià amb l'editorial valenciana.